A principis dels anys 40, Dalí va fer un gir cap al catolicisme. Però no és fins als 50 que el pintor estudia els místics espanyols i comença a produir obres de temàtica religiosa. L'any 1951, el més subversiu que pot sobrevenir-li a un ex-surrealista són dues coses. Primer, esdevenir místic. Segon, saber dibuixar. Aquestes dues formes de vigor m'han sobrevingut conjuntament i al mateix temps. Són d'aquest període la Madonna de Portlligat o el Crist de Sant Joan de la Creu, on Dalí combina la inspiració religiosa amb els motius en suspensió, com les partícules de l'interior de l'àtom. Sant Joan de la Creu és el màxim exponent poètic del misticisme militant espanyol que Dalí reactualitza. Ens fa observar que cada quart d'hora i de segon la matèria està en procés constant i accelerat de desmaterialització, de desintegració, escapant-se de mans dels savis i mostrant-nos així l'espiritualitat de tota substància. Dalí ha trobat en la ciència una nova font d'inspiració que substitueix els elements psicoanalítics que havien poblat les seves obres anteriors. Durant el període surrealista he desitjat crear la iconografia del món interior, el món d'allò meravellós del meu pare Freud. Ho he aconseguit. En l'actualitat, el món exterior, el de la física, ha transcendit el de la psicologia. El meu pare avui és el doctor Heisenberg. Amb els pi-mesons i els neutrins més indeterminables i gelatinosos, desitjo pintar la bellesa dels àngels i de la realitat. El seu interès per la ciència i la religió es fonen en una síntesi personalíssima. És el misticisme nuclear. Ser legítim és conformar-se a la llei de Déu. En una paraula, ser-li íntim. Avui, els darrers descobriments de la ciència ens demostren que les lleis de Déu són les de l'herència continguda en l'àcid desoxiribonucleic, el DNA. La seva evolució cap al classicisme l'ha dut a interessar-se per la morfologia. Alguns pintors consideraven l'esfera com la forma elemental més perfecta. Per a d'altres ho era el cub. Dalí, però, descobreix la perfecció en el quadre La Puntaire, de Vermeer. La preocupació i l'amor creixent per Vermeer de Delft i sobretot per La Puntaire tingueren com a resultat la meva decisió de fer una còpia d'aquest quadre. I per a gran sorpresa de tothom es veié que en lloc de la puntaire apareixien al llenç unes banyes de rinoceront. Amb el descobriment de la corba logarítmica en la banya de rinoceront, Dalí dedueix que per assolir la perfecció en les seves figures ha de basar-les en la banya d'aquest animal. Pintant el meu Crist, m'adono que està compost de banyes de rinoceront. Com un ésser posseït, pinto cada fragment d'anatomia com si es tractés d'una banya de rinoceront. Quan la meva banya és perfecta, aleshores i només aleshores, l'anatomia de Crist és igualment perfecta i divina. En els anys 60, Dalí combina el caràcter narratiu de les seves pintures amb un realisme cada cop més rigorós des del punt de vista tècnic i compositiu. Neixen les grans obres històriques, amb arguments que combinen diferents plans temporals. Aquesta obsessió pel realisme porta Dalí a investigar sobre les noves tècniques de representació de la realitat que els descobriments científics posen al seu abast.
Vol ampliar els límits de la pintura amb la tercera dimensió. Assajarà l'ús del moiré. El moment més alegre de tota la història de la pintura se situa en el centre de l'estació de Perpinyà, quan Dalí de Figueres va descobrir la possibilitat de pintar a l'oli amb la tercera dimensió per la impressió en la superfície de la pintura de xarxes microscòpiques en forma de lents parabòliques per produir el fenomen estereoscòpic del moiré. L'estereoscòpia. Hiperrealisme, realisme fotogràfic i aleshores què? Aleshores no es pot treure res. Però afegir sí. Afegir pel mateix preu més d'hiper amb la tercera dimensió estereoscòpica que el vostre orgullós i humil servidor es troba en vies de practicar en aquest moment. O l'holografia. Vaig trobar-me amb Gabor, l'inventor de l'holografia. M'explicà que la més mínima parcel·la d'un holograma trencat contenia totes les informacions del conjunt total. Aleshores li vaig dir: construiré un holograma de gala i me'l menjaré. I així introduiré dins de la meva pròpia biologia milions d'informacions de gala. Gabor em respongué: sobretot no se'l mengi, és verí. Però cal considerar que la darrera gran obra de Dalí és, alhora, la seva obra més gran, el Teatre Museu Dalí de Figueres, al qual consagrà 13 anys de la seva vida i que constitueix el llegat més expressiu de tota la seva trajectòria. Una trajectòria que travessà el surrealisme, el classicisme i el misticisme nuclear per recollir-los tots i eternitzar-los en el mateix indret de Figueres on va exposar per primer cop les seves obres quan només tenia 14 anys.